Vale, i vaig a compartir la pantalla i començo a contar-vos. Vale? A veure, la idea... avui se trata de parlar de com les zones humides, que n'hi ha algunes que són les zones humides artificials, com solucionen o ajuden a millorar la qualitat de l'aigua. Vale? Ens centrarem en el cas pràctic de tancar de la pipa. Val? La meva idea és contar-vos un poc què passa, d'on ve o d'on prové la contaminació de l'albufera, què són les aiguamolls artificials o que se'ls coneix com a depuradores d'aigües naturals. El cas de... Oye, perdona, pero es que no sé si es solo yo, a raíz de que has empezado a grabar se oye muy mal. Ah, pues puede ser. Al menos yo. Pues espera, voy a grabar desde otro... A ver, ¿y ahora se me continúa yendo mal? Sí. Pues voy a dejar. Pues entonces, si soy yo, nada. ¿Sois todas? ¿Me oís mal todas? No. No. ¿Me oís bien? Sí. Ah, pues sigo. Entonces, ¿vale? ¿Queréis que lo haga en castellano o en valencià? Da igual, està molt bé. Como quieras. Vale, pues sigo. Bueno, la idea, no? Contaminació, aiguamolls artificials, el cas pràctic de la tanca de la pipa i quin futur pues, pensé que ens pugui esperar, ¿vale? Intentaré acabar a una menys 10, menys quart per a que pregunteu coses, si voleu mos allarguem en coses que igual puc passar molt per damunt o com vosaltres considereu, ¿vale? Com si me voleu interrompir per a fer alguna pregunta ara mateix, jo no tinc problema, ¿vale? A veure, sobre la contaminació de l'albufera, segurament ho sabeu, no? que és una contaminació orgànica procedent principalment del creixement urbà, industrial i agrícola dels municipis del voltant de l'albufera. Penseu que influïxen sobre l'albufera directament. Se calcula una població de quasi 1 milió d'habitants entre la població de València i les grans poblacions de l'Horta Sud, i això és molta influència, vale? Humana, urbana, i les industrials sobre l'albufera. Val? Als anys 70, quan l'albufera era, encara ho és, no? És la zona més baixa, no? Al final de tots aquests rius i barrancs i sèquies, era on arribava tot, era el final, com si diguérem, i quan, amb el creixement desordenat tant de les municipis com de les seues indústries, tots els residus anaven a parar, els residus líquids, a través de tots els corrents, ja siguin sèquies, canals o naturals, a l'albufera. I això va anar acumulant-se. Això va provocar una degradació de l'espai, una reducció de la qualitat de les aigües, unes aigües que fins a aquell moment havien sigut transparents i cristal·lines. Penseu que l'albufera és una albufera poc profunda. Se li calcula una profunditat mitjana menor d'1 metre. En alguns punts pot ser que siga més i en altres menys, però de mitjana està al voltant d'1 metre, això és poc profunda. Si hi ha una llacuna prou profunda, li hem reduït la seva dimensió, que això ja vos ho vam contar en un altre moment, se li redueix, es queda xicoteta, els contaminants se concentren. I aquestes aigües transparents i cristal·lines que mantenia l'albufera en els anys 70 deixaren de ser-ho. Per què deixaran de ser-ho? Perquè amb la indústria, el creixement urbà i l'agricultura, el que li fem és un canvi de la qualitat. Passar de transparent a opaca de color verd, que és el que anomenem nosaltres la sopa d'algues. Per què la sopa d'algues? Com l'aport màxim que va rebre era residuals que no se trataven en aquells moments, les residuals porten, com si diguem, nutrients per aquí, per a les plantes, però les plantes que vivien a l'albufera no són aquestes. Les que comencen a proliferar són les xicotetes algues, que podem anomenar fitoplàncton o microalgues, que proliferen de forma massiva alimentant-se d'aquests nutrients. Principalment, el nitrogen i el fòsfor són els que més ens indiquen aquesta contaminació, no? I la proliferació de les microalgues fa que tot sigui de color verd, que ja la llum solar no penetre més enllà de 30-40 centímetres, o sigui, al fons del llac de l'albufera, encara que és poc profunda, no arriba la llum solar, i la vegetació aquàtica submergida,
que vivia en unes aigües transparents mor perquè no pot realitzar la fotosíntesi i tota aquesta vegetació que també mor és matèria orgànica que se li aporta afegit a la matèria orgànica que ja li estava entrant i encara prolifera més el fitoplàncton o aquestes microalgues. Val? Això és el que es coneix com una hipereutrofització de les aigües de l'albufera. Els llacs o les llacunes se classifiquen segons el número de fitoplàncton o clorofil·la que se detecta en les seues aigües, perquè això m'està indicant la qualitat. Tenim llacs oligotròfics, eutròfics, hipertròfics, i hipertròfic vol dir que té una concentració molt elevada de contaminants orgànics que provoca una gran aparició de fitoplàncton. I l'albufera està en aquesta situació des dels anys 70. Estem parlant que fa més de 50 anys es va produir aquest col·lapse ambiental de l'albufera i actualment estem en la mateixa situació perquè si heu vengut per aquestes zones, el llac de l'albufera continua de color verd. En aquella època, quan va esclatar aquella crisi ambiental, estem parlant del col·lapse ambiental de l'albufera que no s'ha recuperat, va generar molta polèmica i va aparèixer en premsa i se queixaren sobretot els ecologistes, com podeu veure així, però també barquers, sobretot pescadors i arrossers, i també el sector de la caça. Per què? Perquè estava perdent, al perdre qualitat, l'aigua, tot el sistema, tota la cadena tròfica se trenca. I si jo perc la base de la cadena tròfica, que eren aquestes plantes submergides que feien la fotosíntesi, que protegien xicotets crustacis, xicotets amfibis, xicotets insectes que vivien amagades en aquestes plantes, tots els demés que s'han de altres animals, peixos, altres amfibis o altres crustacis més grans que s'alimenten dels més menuts i els grans que s'alimenten dels mitjans, tot això anava repercutint-se i se va veure afectada notablement la pesca, el número d'aus i la qualitat de les aigües pels arrossers. O sigui, que tots van estar afectats, tant els pescadors, com els caçadors, com els agricultors, com ja la població en general. I comencen a plantejar-se què fer. Concretament en l'albufera, perdó, que m'he passat. Concretament en l'albufera es va plantejar una solució que era arreplegar les aigües residuals de les grans poblacions que coneguem com l'Horta Sud, Alfafar, Massanassa, Catarroja, Sedaví, Silla. Des de Silla fins a València es va construir un gran col·lector que li van anomenar el col·lector oest per estar ubicats a l'oest de l'albufera i cap als anys 70. També aquest gran col·lector oest anava unit a una gran obra que se va construir també a finals dels 80 que es va ficar en funcionament pels 80, que era la depuradora de Pinedo. Aleshores, la idea era un gran col·lector, un gran canal de desaigüe per replegar residuals de tots aquests municipis. Com podeu veure ahir, la imatge és una de les imatges és antiga, l'altra és d'un projecte més modern. I això se dirigia tot fins a Pinedo. A Pinedo a la vegada també li arriben totes les aigües residuals de la ciutat de València. O sigui, penseu que Pinedo és una de les depuradores més grans i més supersaturades de la província. Però això no solucionava tots els problemes, perquè hi havia zones que no estaven connectades, clavegueres inclús dels municipis, que no estaven connectats al col·lector, que anaven a les sèquies, perquè des del seu origen estava connectat així i quan es van fer les actuacions, aquestes no se van poder unir. Altres edificacions aïllades i noves que se van construir i que després les xarxes sempre han unit. Eva, disculpa. Sí. Mira, es que creo que solamente vemos la diapositiva 2, es como que nos están pasando y creo que estás avanzando en diapositivas, pero no se ve. Claro. ¿Y eso por qué? Ahora sí, gracias, creo. ¿Aquí se ve? Ahora mismo sí. vamos lo de la depuración, sí. Pero ahora veis todo, ¿no? Las en pequeñito también. Sí, se ve la de la izquierda, pero se ve que tú estabas avanzando y solamente se había quedado anclada en la segunda. Pues nada, vale, bueno, pues sigo, aunque bueno,
Sí, sigue si quieres por donde ibas, Sigue, más que sigue. nada por verlo bien, gracias. Vale, sí, és que, a veure, jo no llisc, però bueno, vale. Bueno, total, que com això no estava resolt i perquè les xarxes des de la majoria dels municipis de forma conjunta o simultània transporten les residuals i les pluvials, tot això ha continuat generant problemes a l'Albufera, no s'havien resolt. Per què? Perquè quan venen tempestes un poc més excepcionals de lo normal, o sigui, com que tenim les normals i les d'un poc més elevades, ells calcularen que entre 4 i 5 tempestes d'ixes anuals fent que les residuals se desbordaren per culpa de la pluja acumulada i tota residual i pluvial anava una altra vegada a l'Albufera. O sigui, que no estaven resolvent del tot el problema. Se resolvia com si no plou o si plou poc, però si plou molt, totes les residuals d'aquests municipis, el col·lector oest desbordava i anava cap a l'Albufera. Aleshores, això es va plantejar ja en els anys 2000, 2010, 2015, altres solucions, que van ser els tancs de tempesta. Els tancs de tempesta, si podeu veure en la imatge de la dreta, de la meva dreta, la més recent, veureu uns números i això són unes grans edificacions que se construïren per replegar les aigües de les pluvials perquè no anaren a desbordar el col·lector oest i també algunes de les residuals que no estaven connectades al col·lector oest. Interceptar, o sigui, al final la idea és interceptar totes aquestes aigües residuals que li arriben a l'Albufera, ja siga en moments ordinaris o en pluges, per a que no li arriben. Problema, que els tancs de tempesta es va construir una empresa, que el col·lector oest un altre, que el nou col·lector oest que anaven a fer un altre. Entonces, per problemes judicials i de contratació entre les empreses encara no estan connectats ni s'han ficat en marxa. I estic parlant que els primers tancs de tempesta es van construir farà quasi 20 anys. O sigui, que l'Albufera continua rebent sense voler o perquè no s'han pogut tancar aquestes solucions, aigües residuals. Aigües residuals, en èpoques de... Imagineu-se, si en èpoques de pluja l'Albufera rep això en el moment de la dana, amb el col·lapse del sistema de tots els municipis, amb el trencament dels sistemes de desborde d'això, imagineu-se les aigües residuals que li van estar arribant a l'Albufera durant pràcticament un mes i mig. O sigui, el que li arriba a l'Albufera en general. Quina solució donem a les aigües residuals? Ens coneguem la clàssica, no? Este és un esquema d'una depuradora que tenen els seus processos que és garbellar, sedimentar, tractaments biològics, i el que sí sempre s'està demanant és que tots aquests sistemes tinguin tractaments terciaris. Els terciaris vol dir que són tractaments específics per reduir el nitrogen i el fòsfor, perquè això és el que generen les aigües residuals de quasi tots els municipis. Al final són aigües amb una alta càrrega de nitrogen i fòsfor. I si no se'ls dona un tractament terciari en les depuradores, això no s'aconsegueix reduir i són aigües que no poden anar al medi natural perquè van a provocar aquest procés d'eutrofització que vos he explicat. Així teniu una imatge de lo que és la depuradora de Pinedo, que vos he dit que rep 1,5 milió de població d'habitants, o sigui, d'equivalents d'aigües residuals d'una població molt gran, que això suposa quasi 375.000 metres cúbics al dia. És una gran quantitat d'aigua la que gestiona. I després estan les solucions basades en la natura o infraestructures verdes. I això què és? N'hi ha des de molts àmbits, científic i hidràulic i de diferents camps, se van estudiar la possibilitat de que el tractament d'aquestes aigües residuals se farà a una altra escala, no estem parlant de Pinedo perquè això no seria viable, a una altra escala tractaments d'aigües residuals, per exemple, de xicotets municipis. És una de les solucions basades en la natura que més implementacions s'estan fent perquè funciona, és eficient i se pot fer si se té la superfície adequada. I això com és? Com estem parlant d'aigües residuals urbanes, no parlem d'industrials que puguen dur altres contaminants que no sabrien contractar o treballar, sinó aigües que principalment és matèria orgànica que en degradació el que més aporten són nitrats i fosfats, alguns clorurs o alguna altra substància però en menor proporció, sobretot nitrogen i fòsfor. El que se treballa és en què les plantes facin el treball de la depuració.
Val? I les solucions basades en la natura sempre van a ser la utilització de la vegetació per a l'eliminació dels contaminants orgànics de les aigües. Val? I hi ha molts exemples. Després també estan els sistemes urbans de drenatge sostenible, que també són solucions basades en la natura i no van a per les aigües residuals, sinó parlem de les aigües pluvials. Com evitar que les aigües de pluja circulen totes juntes cap a un únic cabal que probablement no siga capaç d'emportar-se-ho tot ràpidament i me retinga, me crea problemes en les ciutats. En comptes d'això, tindre xicotetes solucions repartides per un nucli urbà que retinguen aquestes aigües, que no facin que s'ajunten totes en un cabal que igual rebossa o no té prou espai, xicotetes solucions repartides per el nucli urbà que emmagatzemen i se queden aquesta aigua de pluja, que després se poden utilitzar o se poden filtrar o reutilitzar o en el mateix lloc on s'estan retenint serveixen per a fer créixer a la vegetació. Són parcs fluvials, són entramats o clavegueres verdes, o són diferents solucions. No vaig entretindre molt perquè si no vos contaré tot el que més. Els aiguamolls artificials com a depuradores d'aigua. El que vos he dit és un poc això. Si les infraestructures verdes o les solucions basades en la natura tenen uns grans avantatges i uns inconvenients, i els grans avantatges que tenen és que tècnicament no són molt difícils de construir. Bàsicament se basen en grans superfícies o cubetes o parcel·les o zones, segons el disseny que vulguem fer, poden ser més profundes o menys profundes, poden ser someres, poden ser de 2-3 metres. Sempre els materials van a ser naturals, van a ser grava, arena, pedra i sobretot vegetació. Aleshores són fàcils de construir, fàcils de mantenir i inclús fàcils de dissenyar. Són eficients perquè quan parlem, com vos he dit, estic parlant sempre d'urbà, o sigui, de residual urbà, nitrogen i fòsfor, està comprovat que el nitrogen i fòsfor se queda en el sòl i està disponible per a les plantes, o sigui, el retenen les plantes i les aigües ixen en molt bona qualitat. Com vos he dit abans, és una de les solucions pensades per a xicotets municipis. Així a València tenim el municipi de Carrícola, que té implantada una depuradora verda i funciona, i després un altre exemple també està en una urbanització que es diu Monasterios de Puçol. La urbanització sencera porta les seues aigües residuals a una depuradora natural feta en parcel·les on s'acumula l'aigua i vegetació. I després aquesta aigua la utilitzen per a regar les seues zones ajardinades comunes de la urbanització. Els inconvenients, que com estem parlant de que el que necessita és que l'aigua passi a espaiet, que vagi d'ací a allà, que passi per unes grans, el que necessitem són superfícies molt grans. I a vegades l'expropiació o la compra dels terrenys és el que més econòmicament més suposa el projecte moltes vegades. No és aplicable a tots els sols, a tots els climes ni en totes les aigües residuals, perquè ja vos he dit que si després tinguérem mesclades que procediren d'algunes indústries o alguna història, igual no serien aplicables. En climes fred pot ser que es faci una parada vegetativa. N'hi ha moltes àrees forestals que directament són filtres verds, que nosaltres ho sapiem, ens n'adonem de forma natural. Això és una rèplica de lo natural. Nosaltres apliquem el que de forma natural fa la natura i copiar, és un poc copiar. Però si tenen fortes pendents, doncs tampoc. I pot provocar un risc de contaminació de les aigües subterrànies, perquè nosaltres no estem creant zones completament impermeables. Dins d'aquestes solucions basades en la natura i d'aquest tipus, si teniu diferents exemples, inclús n'hi ha algunes zones o alguns sistemes que el que fan o xicotets conurbacions o xicotets hotels, inclús un xicotet hotel que pugui agarrar les seues aigües residuals i tractar-les d'esta forma i utilitzar aquesta aigua per a piscines naturals o netejar les aigües de les piscines naturals. Tot això implica que aquestes aigües no tenen que tindre clor, no tenen que tindre productes químics, sinó que la pròpia neteja la farà les plantes. N'hi ha 1000 exemples si busqueu per ahí. Si voleu més informació també us la podeu demanar i vos la passem.
sobre això. Dins dels aiguamolls artificials com a depuradors naturals va néixer en un moment el que coneguem ara com el tancar de la pipa. Són uns filtres verds per a depurar l'aigua. La solució va començar al 2009 i pretenia, en un principi, instal·lar més de 10.000 plantes, era un poc a veure si funcionava, no? Va ser com un experiment. Però i per què va ser aquest experiment ahir? Bueno, antes d'això, els filtres verds que trobem a l'albufera, com el tancar de la pipa, que ara entraré en per què va el desencadenament de per què es va fer el tancar de la pipa en aquesta ubicació concreta. Si vos presente altres dos tancats més. El de dalt és el tancar de l'Illa i el tancar d'Emília, el del mig, i el de la pipa és l'últim. Els dos primers, Emília i l'Illa, són uns altres filtres artificials que se troben al Parc Natural de l'Albufera, que utilitzen. El d'Emília rep les aigües residuals, part de les aigües residuals després d'un terciari de la depuradora de Sollana i l'Illa de la depuradora de Sueca. I dic després d'un terciari perquè, clar, tenen que haver-li reduït ja el nitrogen i el fòsfor per poder fer-los passar per estos tancats. I que aconseguissin Emília i l'Illa, al fer passar aquestes aigües que ja tenen nitrogen i fòsfor baix, baixar-lo encara més i convertir aquestes aigües en òptimes condicions, en aigües que se poden vessar a l'albufera directament perquè tenen les condicions, inclús estarien, diguem, dins de la normativa de vessaments d'aigües residuals, que igual en el terciari només no s'acomplís. El terciari, sense passar per Emília i l'Illa, no pot anar a l'albufera. El terciari d'aquestes depuradores té que anar a una altra zona o a un altre punt de desborde, el que siga, però directament a l'albufera no podria ser. I això és el que aconsegueix Emília i l'Illa. El tancar de la pipa, si no el conegueu, us convidem a vindre a visitar-lo d'ací uns mesos, ara mateix no, però probablement d'ací uns mesos quan puguem tornar a obrir, vos recomano que vingueu a visitar-lo. Es troba al costat de la desembocadura del Pollo. El barranc del Pollo, ja no només ara en el 2024, sinó també en l'any 2000, va provocar desbordament després d'unes fortes pluges. Provocar que s'inundaren alguns polígons industrials dels municipis propers, va inundar Aldaia també a la Quasipa i Porta, com no també Catarroja, i això va provocar que, igual que ara també estan en la idea, no?, de que se tenia que solucionar creant una infraestructura de formigonar els barrancs, no?, que és un poc la vista que se té després d'estes... sempre que passa això. Ara estem en la mateixa situació de que volen encausar altra vegada i en aquell moment se plantejaren tot el cauce del Pollo. Què passa? Que tu no pots fer això en un barranc que és un dels principals... Aquests són acondicionaments d'alguns trams del barranc. Tu no pots fer això en un barranc que acaba en un espai natural com és l'Albufera. Per què? Perquè provocaria un problema de sedimentació de l'Albufera. L'Albufera ja té un problema de sedimentació perquè, com vos he dit, és una albufera tancada a la mar, baixeta, on arriba tot, arriba de forma molt lenta i té un procés de sedimentació. I això vol dir que en algun moment el cono al·luvial que s'anomena anirà reduint-se i crearà més problemes. I si jo el que faig és una autopista de sediments, que era un poc el que pensàvem que anava a ser aquest projecte de formigonar, quan vinguem fortes pluges, arrastrarà ràpidament tots els sediments que arriben a l'albufera i augmentarà el seu problema del col·lapse, no se podia permetre, a més, les obres del cono del barranc, com podeu veure, les ratlles aquestes que fica a punta de llebeig, anaven a afectar directament a zones de cria d'aus en perill d'extinció i unes zones estrictament protegides de l'albufera. Així que aquest projecte no se podia fer en aquesta solució dura pensada. A més que ecologistes i associacions de veïns es van enfrontar al projecte perquè no consideraven que era el lloc on se tenia que fer, creien que era innecessari. Després podem parlar què se necessitaria ara per millorar-lo, però en aquell moment que no s'havia vist
mai en la vida una dana com la de l'octubre del 24 se pensava que això no era la solució. De fet, el que ha demostrat la dana és que amb o sense el formigonar del barranc ha arribat una gran quantitat de sediments que ara estan provocant alguns problemes en aquesta zona, en la zona nord-oest de l'Albufera. Aleshores, com la Confederació havia pensat fer el projecte d'obradura del barranc i havia expropiat aquests terrenys que estan en les ratlles que vos he dit així, el de la dreta seria la Pipa i el de l'esquerra és la zona d'enfront, que també està expropiada per la Confederació, van pensar que ja que tenien això podrien donar-li un canvi. Com el problema de l'Albufera és, com vos he dit, la qualitat de l'aigua, doncs pensar què se podria fer. Fa uns 25 anys que va començar això, no? Uns 20 anys, 2004, entre 20 i 15 anys, ja començaven a plantejar-se les solucions basades en la natura que vos he explicat i van pensar que igual transformar aquest espai d'arrossar en unes parcel·les on fer passar l'aigua de la pròpia Albufera per a veure si això funcionava, si això aconseguia millorar la qualitat de l'aigua, si podria funcionar. I va ser com una experiència pilot. Penseu que vos he explicat l'Illa Emília, però l'Illa Emília són dos experiències que ja venen copiades d'una prèvia que era el tancar de la Pipa. Així que començaven les obres entre el 2006 i el 2009, entre el 2006 i el 2009 es van dur a terme les obres de transformació que van donar peu a aquest espai que tenim així. És un espai on entra per 2 punts l'aigua de l'Albufera. Ara estem veient per la zona de baix, que seria la zona més al nord-oest, i aquesta zona per allà és l'entrada. Per uns canals se distribueix a través de les parcel·les que estan vegetades. Unes parcel·les de poca profunditat, vegetades en vegetació helòfita típica de l'Albufera, o sigui, vegetació de tipus senill, tipus lliris, mancega i tal. Jo vos estic en tot això, però després veurem més imatges i més fotos i més de tot, vull dir, no patiu. I l'aigua entra molt lentament a través dels filtres i què fa l'aigua carregada de nutrients? Perquè aquesta aigua verda de l'Albufera carregada de nutrients, al passar lentament, va depositant aquests nutrients al sòl prop de les arrels de les plantes helòfites que ràpidament absorbeixen els nutrients i els utilitzen per a créixer. És una aigua, com si diguérem, hiperabonada, que fem passar pels filtres, la vegetació creix i reté els nutrients i l'aigua cada vegada és més transparent. En la zona final són 2 llacunes, una de reserva i l'altra educativa, els anomenem, són 2 grans llacunes on s'acumula l'aigua un parell de dies o més i després ja la retornem a l'Albufera. Què passa en aquestes llacunes on retenim l'aigua que ja té una transparència molt més elevada que la de l'Albufera? Que en determinades ocasions i en determinats moments, sobretot a l'hivern, ens apareix una altra vegada la vegetació aquàtica submergida. En quan apareix la vegetació aquàtica submergida i s'asprella, coneguda a l'Albufera, en nom comú com a asprella, aquesta vegetació apareix també sovint en companyia d'ella el que li coneguem com puça d'aigua, és un xicotet crustaci que s'alimenta de fitoplàncton. Amb l'esprella i el fitoplàncton recuperem aquesta cadena tròfica en xicotetes zones, en aquestes 2 llacunes concretament, però la recuperem i comencen a explotar tot el que més. Comencen a aparèixer gambetes, comencen a aparèixer peixets, altres peixos, les aus que s'alimenten d'ells, convertint el tancar de la Pipa en un punt calent de biodiversitat. Així com vos he ficat un poc la gestió, que és una gestió compartida. Els propietaris, com vos he dit, és la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que va expropiar els terrenys, va executar les obres la Confederació amb ajuda de la Conselleria i va crear un acord de custòdia del territori que anomenem entre Acció Ecologista Agro i Seoverlife. Nosaltres som les entitats que gestionem l'espai, però sempre baix el paraigües de la Confederació. I tenim uns acords de col·laboració amb 2 ajuntaments, el de València, perquè aquesta zona està dins del que és el terme municipal de València, i amb l'Ajuntament de València tenim un acord per a fer educació ambiental i mostrar els valors ambientals de l'Albufera en diferents accions formatives, divulgatives, educatives i de conscienciació de diferents
diferents camps, però sempre relacionats amb l'Albufera, i a l'Ajuntament de Catarroja tenim un altre conveni per ajudar a conèixer a la població concreta de Catarroja quina albufera propera tenen i quines condicions tenen en diferents activitats també de divulgació i de formació i d'educació ambiental també. Val? Els objectius del tancar de la pipa ja vos he dit que són diversos. El principal o un dels que més marquen tota la resta del funcionament és la millora de la qualitat de l'aigua, la recreació d'espais que representen l'Albufera, perquè així dins de l'Albufera n'hi ha una zona que es va recrear com Ullal. Els ullals són les urgències subterrànies d'aigua normalment de bona qualitat perquè són bolses d'aigua subterrànies, aqüífers, que brollen a través dels manantials d'estos ullals i alimentant l'Albufera d'aigua dolça i bona. De fet, també una de les aportacions d'aigua dolça a l'Albufera quan encara era salada ha sigut els ullals i després en la seva transformació a aigua dolça també, no? Els ullals sempre solen ser zones brolladors d'aigua de molt bona qualitat. I això és una de les recreacions dels espais. L'altra seria, per exemple, com els camps d'arròs. Els camps d'arròs tenen una aigua entre 15 i 20 centímetres de profunditat, a vegades menys, a vegades més, i això és el que serien els filtres, i nosaltres els tenim tot l'any, no només l'època de cultiu de l'arròs, sinó tot l'any. I ahir creem un hàbitat concret, en unes espècies en concret de fauna, i després les llacunes, que imiten l'Albufera però no arriben a ser com l'Albufera perquè no arriben a ser tan profundes, les mantenim entre 45 i 60 centímetres, 65, però són xicotetes llacunes que també podrien ser com un espai de l'Albufera però en aigües de millor qualitat. I sobretot, al crear això, creem el refugi i millorem la biodiversitat de l'Albufera en general i, sobretot, som una zona visitable i oberta al públic perquè una de les funcions nostres és traslladar aquests coneixements a tot el món que vulgui visitar-lo i per això fem tantes accions, visites educatives i de tot. Així és una altra vegada, un resum d'això. I el cas pràctic del tancar de la pipa, com funciona? Com fa l'aigua que se millore la qualitat de l'aigua? O sigui, com fa el tancar de la pipa per agarrar l'aigua de l'Albufera i millorar-la? Com us he dit, és un procés que se podria anomenar fitodepuració, fito de plantes i la depuració. Fer-la passar, com podeu veure en el gràfic, a poca profunditat. Penseu que aquestes plantes, les plantes halòfites, estan molt adaptades a aquests terrenys perquè elles tenen bosses d'aire al voltant de les seues arrels per a evitar la seva pudrició. Són plantes que li aporten oxigen a l'aigua perquè al fer que l'oxigen que elles capten per les fulles el van a dur a les seues arrels per a evitar aquesta pudrició, recobrir-les amb oxigen, són plantes que a la vegada que absorbeixen els nutrients damunt i aporten oxigen a l'aigua. O sigui, són plantes, com si digueren, que tenen el Goya de les actrius de la depuració. Entonces la fem passar per ahí. Així vos explico un poc més l'esquema, com que vos estava explicant abans. En les fletxes verdes podeu veure l'entrada. L'entrada és la del llac de l'Albufera. I després van passant pels diferents filtres fins a poder tornar-se a l'Albufera mitjançant un bombeig, perquè quasi tots els tancats estan un poc més baixets que l'Albufera, necessiten d'una ajuda de pujar el nivell i tirar-lo a l'aigua, en aquest cas és elèctric, un bombeig elèctric. I quant de temps tarda l'aigua en fer tot aquest procés? Calculem que entre 7, 8 i 10 dies des que entra fins a que ix. I en aquest procés l'aigua millora. I com sabem que millora l'aigua de l'Albufera? Així un esquemeta senzill del que vos he explicat, de l'oxigen, bacteris i tot això. L'aigua entra verda de mala qualitat i ix transparent de millor qualitat. Són les plantes les que treballen, capturen l'oxigen, la baixen fins a les arrels, allí utilitzen la matèria orgànica que pugui haver i capten, allí tenim l'amoni, els nitrats i els fosfats per a créixer. Sabeu que en els fangs tenim les bactèries aeròbiques que necessiten oxigen
però al voltant de les arrels d'aquestes plantes és on més anem a trobar aquestes bactèries aeròbiques, les que necessiten oxigen, que damunt van ajudar a les plantes a absorbir aquests nutrients. Més a baix, o en una capa on ja no reben l'oxigen, tenim les anaeròbiques, que d'alguna manera també ajuden a transformar la matèria orgànica, i la matèria orgànica pura la transformen i també fan que sigui assimilable per les plantes, o sigui que pareix que se donen les condicions ideals en aquests pocs centímetres de sol i en aquests pocs centímetres d'aigua. I així en el tancar de la pipa tenim aquests hàbitats creats que ja vos he contat. La gestió hídrica, més o menys vos he dit que tardava entre 7, 8 i 10 dies en passar pel tancar de la pipa. Això suposaria unes 2,5 piscines, olímpiques al dia. En números grans serien més de 2 hectòmetres cúbics a l'any. I ara no sé per què se m'ha quedat borrosa la imatge. Més de 2 hectòmetres cúbics anuals a l'any. Penseu que l'Albufera, més o menys, rep a l'any entre 180 i 200 hectòmetres cúbics a l'any, o sigui que realment és una aportació molt menuda amb el volum d'aigua que li entra a l'Albufera o el volum que ja conté l'Albufera, però la funció del tancar de la pipa no és depurar i arreglar el problema de la contaminació orgànica de tota l'Albufera, sinó de depurar una part i crear unes condicions així dins òptimes per a la fauna que en algun determinat moment i sobretot algunes determinades espècies no troben en l'Albufera. Som un ronyó, ojalà fórem un ronyó molt gran, però som com un ronyonet, un ronyó xicotet que fa aquesta funció. I un poc volia mostrar-vos la biodiversitat. Som un punt calent de biodiversitat a l'Albufera, però això que vos estic contant. Per què? Perquè al tindre aigües de bona qualitat, per exemple, la fotja comuna, que està negra en el bec blanc, ve a alimentar-se d'aquesta vegetació submergida que trobem en les llacunes. Ui, ja m'he menjat tot el temps. I després el cibert, que és cice del cap roig, és una espècie d'aus que els seus pollets necessiten una alimentació variada, no només aigua verda, sinó variada vol dir algun cabussonet, gambetes, les puces d'aigua, algun bitxet més, amfibis i tot això que trobem en les aigües de bona qualitat. I quan el cibert no les trobava a l'Albufera perquè és tota aigua verda, no criava, però al tancar de la pipa al trobar aquestes condicions sí que cria. O sigui, que això ens convertís en un punt i a aquestes dues espècies en indicadors de que la qualitat de l'aigua és eficient. Després també nosaltres hem introduït, per exemple, altres espècies com la tortuga d'estany i volia vindre així. El seguiment hidràulic del tancar de la pipa ens diu el que entra i quan entra, la quantitat d'hectòmetres cúbics que passen cada mes i al final de l'any. I això, i amb la càrrega de nitrogen i fòsfor, per exemple, un contaminant, el nitrogen, la càrrega que té de concentració i el volum que li entrem, calculem com el reduïm. Per exemple, en aquest gràfic podem veure de color taronja com entraria l'aigua, com entra l'aigua des de l'Albufera, com està l'aigua de l'Albufera en el moment en què entra al tancar de la pipa, i el blau és com és del tancar de la pipa cap a l'Albufera una vegada passat pels filtres i per les llacunes. Podeu veure com la reducció substancial en el que és en el nitrogen seria aquesta reducció, el fòsfor podeu veure com també el reduïm, igual hi ha alguns moments en què no s'ajusta bé el sistema, però això és com tots els sistemes, portem 15 anys d'ajust d'aquest sistema, i els sòlids en suspensió, que els sòlids en suspensió me van a dir com de tèrbola, per exemple, és l'aigua, si està més transparent o menys, un poc m'ho indica els sòlids en suspensió. Com podeu veure, també se redueix notablement els sòlids en suspensió després del filtratge de l'aigua. Tot això ho fem, els fisicoquímics, el seguiment dels paràmetres fisicoquímics, els fem en companyia de l'IAMA, de l'Institut d'Enginyeria de l'Aigua i el Medi Ambient de la Universitat Politècnica de València. És un seguiment que es fa cada 4 setmanes. També se fa
el seguiment cada 4 setmanes biològic, val? En el que s'analitza la clorofila A, el plàncton i la vegetació submergida. Este seguiment biològic se fa amb l'Institut Cabanilles de Biodiversitat i Biologia Evolutiva de la Universitat de València. L'anàlisi de la clorofila A i del plàncton de l'aigua ens van a indicar també la qualitat de l'aigua, perquè s'entén que els físics i els biològics estan relacionats quan vos he dit que el nitrogen provoca el creixement d'aquest plàncton. Si jo reduïsc el nitrogen, la clorofila A i el plàncton el vaig a reduir. I el seguiment de la vegetació submergida ens va indicar si l'aigua està en bones condicions o no. Si tenim vegetació submergida, quasi no fa falta ni analitzar els paràmetres. Ja sabem que aquesta aigua està en millors condicions que les de l'albufera. Però, bueno, de totes formes, nosaltres, el nostre seguiment o una de les nostres vessants és ser rigorosos científicament i es continuarà amb els anàlisis. Encara que sapiem que funciona, no se pot parar de fer aquests anàlisis cada 4 setmanes. Ara, la situació d'ara és una situació excepcional. I com vos he dit, portem com uns 15 anys regulant aquest sistema. Això no és una depuradora a l'ús, com aquesta que vos he ensenyat, que tinc un filtro, este químic, este producte, la neteja així i arreglat i ja està, que són coses molt exactes o concretes. Així estem parlant de que és un sistema natural de depuració d'aigües que implica que ara tinc zones amb massa vegetació, zones amb poca vegetació, que ara circula massa pressa. O sigui, així s'ha d'ajustar tot, l'aigua que entra, com entra, ajustar esta comporta, ajustar l'altra, buscar la vegetació que me falta, llevar-la on me sobra. És un poc això. I com se fa? De mil formes. Ens passegem la zona, recorreguem en fotos aèries, fem cobertures de vegetació per veure si ha crescut o s'ha reduït en les zones en concret. Ahir vos he ficat la d'en concret la llacuna educativa, però ho fem en les altres zones. Després se fan seguiments de tot tipus dels habitants del tancar de la pipa, que també ens van a donar molta informació. Si Overlife, que és l'altre soci del tancar de la pipa, fa seguiments d'aus i ens està donant informació de quines venen, quines van, o si puja aquesta població o l'altra, són indicadors de com està funcionant això. I moltes més coses que volia contar-vos, però com m'he enrotllat tant, preferiria que vosaltres me preguntareu a mi i així acabem l'hora esta que tenia prevista. Si ens allarguem un poc més no passa res, però jo crec que és important o interessant que vosaltres me conteu o me pregunteu coses. I si no, vos contaré jo més coses, si voleu. Vos pareix? A veure, digueu-me. ¿Hay algú que vulgui dir alguna cosa? Sí. ¿En qué situación se encuentra en estos momentos después de la dana, el tancar de la pipa? Pues mira, claro, com us he contat, això està en la desembocadura del barranc del Pollo. Amb el desbordament del Pollo, les aigües així van inundar pràcticament tot, excepte el que és l'edifici antic del motor, que com està pensat fa 100 anys, està ben fet, que està molt alt i l'edifici no va sofrir ningú dany, però tota la resta es va inundar. Tota la resta és també el sistema elèctric del sistema de bombeig. Sense el sistema elèctric, el bombeig de l'aigua no se podia ficar en marxa. Quan per fi recuperàrem el sistema elèctric al mes i mig de la dana, a meitat de novembre, se ficaren en marxa les bombes per començar a traure pràcticament el doble de volum d'aigua que sol emmagatzemar la pipa. El doble, estic parlant. Si les llacunes vos he dit que les tenim en uns 60-40 centímetres, el nivell de l'aigua de les llacunes està el doble, per 1,20, 1,30. Calculem, perquè no teníem medidors exactes. Aleshores començant a bombejar i aquestes bombes submergides, com li ha passat a moltes altres zones d'ací, es van estropear. Amb això, què vol dir? Que hem bombejat la gran part de l'aigua que havia entrat, ens hem quedat en l'aigua com si estiguera en època normal, però se necessitarà acabar d'evacuar aquestes aigües. Encara no s'ha pogut recuperar les bombes i entonces el tancar de la pipa no funciona ara mateix com a filtre. L'aigua no entra, l'aigua no ix. Tenim una aigua estancada des de principis de gener
tenim aigua, però està estancada. Necessitem que ara se traguen aquestes aigües, vinguen maquinàries, se sequen les parcel·les que fan de filtres artificials se sequen i poder fer una neteja del fang que probablement li hagi entrat, no? Perquè amb el nivell de fang molt gran o molt elevat segurament ha descompensat i necessitem que l'aigua vagi de més a dalt a més a baix circular. No? Si ens trenca la circulació de l'aigua no podem funcionar. Aleshores, primer s'ha de fer un reset complet ara mateix. I així estem. Digueu-me. Quant de temps penseu que es tardarà en que estigui una altra vegada funcionant com a filtre? Pues a veure, com aquestes coses no depenen de nosaltres perquè són actuacions que està executant la Confederació Hidrogràfica del Xúquer amb una contrata i moltes altres feines que farà l'Albufera. De moment, les coses van molt espaiet. Jo calculo que fins a setembre no hem recuperat el funcionament del tanca de la pipa. I com després ve l'estiu, no sé, però almenys fins a setembre, calculo jo. Voleu que vos conti alguna cosa més? No voleu preguntar res? Doncs torno a compartir pantalla i vos ensenyo 4 coses que me quedaven. A veure. Val. Mireu, la vegetació submergida. Abans vos he parlat que la vegetació submergida és fonamental i indicadora de la qualitat de l'aigua i de la biodiversitat. Val? Així, al tancar de la pipa, en les zones de les llacunes, ens sol aparèixer a meitat, en anys que no són el d'enguany, a meitat de desembre o principis de desembre sol aparèixer i dura fins a abril-maig. Això són moments molt bons perquè és quan més, en l'època de cria d'algunes de les aus que venen així, és aliment per a d'elles, és refugi per a tots els altres xicotets bitxets que viuen així en l'aigua i en la mà de la dreta aquesta que teniu ahí en la mà és quan n'hi ha tanta i l'agarres en la mà i la pots veure. Últimament el que hem detectat són les espècies més tolipelles i xares, són les que més abunden, i després també farà uns anys se va detectar una espècie molt particular que és la Riella chinata, que és un briòfit, és una espècie de molsa aquàtica molt rara que s'ha detectat en molt poques zones humides a la península Ibèrica. I se va detectar així en el tancar de la pipa. Ara mateix, evidentment, no disposem d'esta vegetació, però la gràcia que tenen aquestes plantes és que tenen un cicle curt, de cicle anual. Normalment solten molts propàguls, no arriben a ser llavors, són propàguls que ells diuen que se queden al sediment i que en el moment en què troben unes bones condicions de nou van a proliferar. O sigui, a mi no me preocupa que pugui passar així en les llacunes perquè segurament en el moment en què el tancar de la pipa torna a funcionar i torna a tindre aigües de bona qualitat, el més probable és que sense fer ninguna acció aquesta vegetació torni a aparèixer per el seu sistema de resistència i resiliència que tenen. Després també una de les claus que tenim així també és el projecte EMIS, que està basat en ciència ciutadana. Això vol dir que la base no són científics ni doctors ni professionals, sí que n'hi ha algun que acompanya l'assessora, però bàsicament és la ciutadania el que fa aquest projecte i que consisteix en el seguiment de les tortugues d'estany o d'aigua dolça, que diguem. I així, en el tancar de la pipa va ser un dels gestors d'aquest projecte EMIS, va néixer així, perquè al dins del tancar de la pipa, al tindre les bones condicions d'aigua, van començar a soltar-se tortugues fa més de 10 anys. Tortugues que en alguns moments les hem tornat a recuperar. I jo vos parlava de la ictiofauna també, tenim que fer seguiment dels peixos que tenim, perquè, clar, un dels altres problemes que té l'aigua de l'Albufera, a banda de la contaminació orgànica, és la gran quantitat d'espècies invasores, de peixos invasors, que les ocupen. I així també entren perquè és impossible evitar l'entrada d'aquests peixos. Quan la gestió de la vegetació ens obliga a fer uns secats repetits per a poder reiniciar el sistema i per evitar
perquè tenim un protocol per evitar problemes de bacteris tipus botulisme, vale? Hem de fer un secàs periòdics a l'estiu. Quan fem aquests secats, apareixen moltes carpes que les tenim que retirar i d'aquesta forma podem fer un poc de retirada i control d'espècies invasores, no? Com són la carpa. Un poc l'ús públic que fem també és una de les pates més importants d'ací, del treball que fem ací. Com veieu al gràfic, llevat del 2020, que evidentment no se van poder realitzar apenes visites, hem anat pujant i tornem a estar quasi en les 8.000 visites anuals, que això està molt bé perquè no és un número supergran que pensen que segur que altres espais sí que es tenen molt més alts, però pensem que és important el número perquè són visites que atenem personalment, no? Que sempre tenen una persona de l'equip que formem el Tanca de la Pipa que va atendre aquestes persones per a explicar-los què estan visitant. La majoria d'aquestes persones han rebut la informació no tan detallada com la que vos hem contat, però molta de la informació que vos hem traslladat en aquestes tertúlies. Val? I així volia arribar, no? Quin és el futur del Tanca de la Pipa, que m'ho heu preguntat. Després de les inundacions i les actuacions que tenen que fer, no sabem com estarà l'espai, però avui hem revisat unes trampes per veure si hi havia alguna d'aquestes tortugues que se van soltar en el seu moment i la nostra sorpresa ha sigut que una almenys, que és esta d'ací a la dreta, una tortuga d'aigua, ha aparegut, o sigui, que pot estar en l'espai com està i en les condicions en les que està, però la vida d'aquestes espècies continua, vull dir, trobem bitxos i trobem serps i hem trobat també granotes, hem trobat també invasores com peixos, com percassols i crans rojos, perquè això, les espècies invasores també estan, però hem trobat granotes, hem trobat serps, hem trobat tortugues, una d'aigua dolça o d'estany i dos de rierol, una d'elles que no estava marcada, estem segures que ha vingut acompanyant la riuada o la barrancada fins ací, o sigui que a saber d'on prové esta pobra tortuga, però vull dir, no sé quin és el futur del Tanca de la Pipa perquè vos hem dit que ara mateix estem en un moment d'incertesa, que esperem que a setembre torni a funcionar els filtres i tornar a arrencar tots els processos que fem de seguiment de les aigües, de seguiment de la vegetació, de la fauna i de tot, les visites i tal, però ara mateix sí que dona esperança poder anar a ficar unes trampes i poder trobar que n'hi ha espècies que resisteixen, que n'hi ha espècies que estan així, que les aigües estaran estancades però encara alberguen vida i en certa forma sempre dona encoratge, no?, per a poder seguir. I bueno, un poc això volia contar-vos. Pues moltes gràcies. Ha estat molt interessant, Sí, m'alegre. Si voleu preguntar coses, si no, ara no se vos ocorrís. Podeu escriure-mos als correus del Tanca de la Pipa, si busqueu en internet Tanca de la Pipa, o al mateix correu que vos hem enviat per l'enllaç, vamos, no sé per què estic dient. El mateix correu que vos hem enviat, l'enllaç, mos podeu preguntar el que vulgueu i vos contestarem. Vale? Maria, no se t'escolta. T'has tancat el micrófono. No. ¿Ahora? Ahora sí. ¿No? Ahora sí. Ya. Ahora no os oigo yo a vosotros. Bueno, hago la pregunta y me enchufo otra vez. Para visitar el Tanca de la Pipa, ahora no, sino cuando se pueda, en principio, si no me equivoco, hay que reservar, ¿no? Sí, totes les visites... Vale, si me cuentas un poco cómo hay que hacerlo. Sí, les visites són sempre concertades a través del correu electrònic o del telèfon, podeu cridar o escriure-mos. Els caps de setmana oferim turnos de 8:30, 11:30 i 12:30 per a que la gent vinga, s'agrupe i així fer 3 visites guiades de quasi una hora de duració cadascuna. Els caps de setmana, que sol ser visites més lliures, famílies o grups d'amics, entre setmana també podeu visitar-lo, però moltes vegades tenim grups d'estudiants, normalment batxillerat, ESO, formació professional o estan també vinguent molts tallers ocupacionals i normalment dediquem l'atenció a aquestes persones, solen ser grups grans, 2 persones solen estar en ells.
Si n'hi ha una tercera persona se vos pot atendre, però és més complicat. I és la forma, normalment l'horari és de matí, des de diumenge a dimarts i els divendres de vesprada. Se pot visitar lliurement el divendres de vesprada, però com els divendres de vesprada tenim poques visites, solem omplir-la d'activitats, que no impedís visites, evident, però intentem, com és un dia que és xulo de vindre, perquè les vesprades són molt xules, així, però no hem captat al públic, intentem fer activitats per a captar-los. Que guai. Doncs moltes gràcies. Si no teniu res més que dir-me, per a la gravació i ja està, i tanquem. I Molt bé. dit, vale? Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A ver.